Olost serà el centre d'acollida del Dia de la Memòria 2014. Estem molt contents i satisfets de poder-vos convidar a tots. Olost és una població de 1.200 habitants, estructurada entre Olost i Santa Creu, i que d'alguna manera, començant per la seva església, que és un patrimoni molt interessant d'estil neoclàssic, però on tenim l'anècdota dels dos campanars, que hi ha la part de la llegenda que diuen que una família sense descendència va tenir de cop i volta la possibilitat de tenir una bessonada i això va provocar que paguessin els dos campanars, i per l'altra, la real, però que és molt interessant i que està, a més molt documentada, és que aproximadament l'any 1785 a Olost es va fer un dels primers referèndums, ara que parlem tant de referèndums, del nostre país. És a dir, a Olost hi havia l'alcalde i un mestre d'obres que volien engrandir l'església, i aquesta església d'alguna manera es va formar el grup dels tremendos, i el que defensava un altre projecte que defensava el rector, que eren a la banda dels favets. Finalment hi va haver una votació i va guanyar àmpliament el projecte de l'alcalde, el projecte dels tremendos, tot i que més endavant es van haver de prendre altres decisions. En el Dia de la Memòria hem estructurat diferents actes en aquesta mateixa plaça Major, al voltant de tot aquest nucli històric. Hi haurà sessions diverses amb poesia, on diferents poetes locals i del Lluçanès faran al llarg del dia rememoracions de llibres seus o bé d'altres persones. També hi haurà espais musicals, també hi haurà espais per titelles per la mainada, les escoles participaran fent arribar amb aquesta revista informàtica que estarà penjada en el diadelamemòria.cat, aquesta pàgina web, que hi haurà totes les intervencions que puguin fer els nostres alumnes i que a més rebran com obsequi un llibre molt maco i molt interessant, el segon més llegit després del Petit Príncep a França, i que té a veure amb una plantació d'arbres. Llavors hi haurà blocs de poetes amb acompanyament musical, cantautors, corals. Per exemple, al matí potser hi haurà més cantautors i poetes, i també al matí es prepara fer un mandala gegant a la plaça, gegant, gros, que aquest sí que serà l'activitat, diguem-ne, que començarà a les 11 i acabarà a la 1:15, perquè és molt laboriós, amb la sorra, serà un mandala de sorra de colors, i sobre el tema que va el Dia de la Memòria, que és la natura i, en definitiva, la natura i la ruralitat. També, al llarg de tot el dia, la gent que ens vulgui acompanyar podrà veure productes locals, com formatges, cerveseria artesana i altres objectes. També un espai molt a prop de la plaça, a 150 metres, on hi ha l'espai Roca Guinarda, Parot Roca Guinarda, on la memòria ens refà el fet de conèixer tot el que seria l'època aquesta de l'època barroca, de tota l'època del bandolerisme, i per tant això ens permet també conèixer part de la història del Lluçanès, part de la història del nostre país. També hi haurà una exposició concreta d'un espai on es recupera part de la memòria local. Una exposició que es basa en objectes familiars, de gent que ja no està entre nosaltres, però que són uns records estimats. Llavors els etiquetarem i els exposarem durant el dia, durant aquest dia del Dia de la Memòria. I llavors ja hi ha la gent. També s'ha de dir que l'endemà es farà un itinerari, una gincana, sobre la memòria del poble, sobre les botigues que havien hagut en altre temps, sobre les fàbriques i tal. Serà una activitat, diguem-ne, que organitzaran entre l'Associació del Casal d'Avis, l'Escola Terra Nostra i aquesta comissió que està implicada amb això de recuperar els objectes, recuperar els llocs, els espais del passat. En definitiva, corals,
la Coral Noves Veus, la Coral d'Oristà, el Lluçaveus, que a més faran un espectacle del tricentenari, que també el presentaran aquí, una actuació de cant gregorià que intentem que es faci dintre l'església i tal, amb tots els actes que ja veureu en el seu moment, i en definitiva el que volem és un acte molt participatiu, la gent ja hi està donant el seu suport, com a coorganitzadors volem que la gent ens conegui i durant tot el dia, a més, la gent podrà fer diferents rutes per tot l'entorn natural del poble, per tot l'entorn històric del poble, en el qual tenim la gosadia, però us animem a participar-hi. Per tant, el dia 8 de juny, tothom cap a Olost, que d'alguna manera serà el centre de la memòria del país. I acabarem al final del dia amb un repic de campanes, els nostres 2 campanars, més tots els campanars del país que s'hi vulguin afegir a fer aquest repic de campanes, tenint en compte la defensa i el reconeixement de la nostra llengua, tan intentada ser malmesa per diferents tribunals, però que la podem posar en valor un altre cop.